Val a dir que Espanya està considerat un dels països que són més tolerants, no?, cap a les persones de LGTBI. També val a dir que és veritat que el 2009 Espanya va incloure l'orientació sexual o identitat de gènere com un motiu pel qual se li podia a una persona garantir l'asil, que això no passa en tots els països, però tot i així hi ha moltíssima feina a fer encara. Per què? Perquè justament encara es produeixen situacions de vulneracions de drets humans en aquests processos, no? En quant a la part més objectiva, no, de la informació del país d'origen, si en aquest país realment es persegueix o no el col·lectiu LGBT, moltes vegades els estats o bé no tenen prou informació sobre aquest col·lectiu, o bé només tenen informació sobre la persecució i violència al col·lectiu gay masculí, que és el que és més visible, i moltes vegades falta informació sobre la persecució al col·lectiu de lesbianes o transsexuals o bisexuals, etc. No? I a més, moltes vegades la falta d'informació en un país es tradueix en què ells consideren que no hi ha persecució. És a dir, com que no tenim informació de que en aquest país hi hagi una persecució documentada cap al col·lectiu LGBT, automàticament considerem que no hi ha persecució, encara que aquesta persona ens expliqui una cosa totalment diferent. No? Aquest criteri de discreció el que estipula és que si aquesta persona que està fent aquesta sol·licitud d'asil en el seu país d'origen podria haver sigut més discreta pel que fa a la seva identitat de gènere, orientació sexual, i per tant, pel fet de ser més discreta, no hagués sigut perseguida, a través d'aquest criteri, moltes vegades, de manera molt freqüent, es denega la sol·licitud de la persona pel fet de que es considera que no ha sigut prou discreta en el país d'origen. Moltes autoritats d'asil es basen en estereotips a l'hora de valorar si es creuen o no si aquesta persona és LGBT. Es basen en tòpics, en estereotips, i per tant, si aquesta persona no es compleix, això ja li juga en contra a l'hora de valorar la seva sol·licitud. No? Clar, evidentment això vulnera els drets de les persones que fan aquestes sol·licituds d'asil de manera molt clara, i no només això, sinó que també es parteix d'un punt de vista molt estereotipat, no?, de com les persones aquí a Espanya entenem que s'ha de comportar una lesbiana, per exemple, no? O inclús moltes vegades et demanen que donis detalls sobre la teva vida sexual, demanen que expliquis quines activitats d'oci dus a terme o has dut a terme en el teu país d'origen, no?, per determinar si realment el que estàs explicant és veritat. Hi ha hagut casos a nivell d'Audiència Nacional, per exemple, va haver un cas d'un home homosexual de Cuba que va demanar asil a Espanya i al principi el que va al·legar van ser motius polítics. Ell al·legava que era un objector polític al règim de Fidel Castro i que per tant era víctima de persecució política, quan en realitat el motiu era perquè era homosexual i perquè a Cuba, si bé l'estat cubà no criminalitzava l'homosexualitat, sí que a nivell social estava patint una persecució. I com que ho va dir a un nivell més posterior, doncs això va ser motiu per restar-li credibilitat i no otorgar-li l'asil. Però sí que hi ha hagut un cas d'una persona marroquí que va sol·licitar asil a Espanya en base a la seva orientació sexual i Espanya va denegar la seva sol·licitud d'asil en base al criteri de discreció, és a dir, en base de la consideració de que aquesta persona podia tornar tranquil·lament al Marroc, al seu país d'origen, si vivia la seva orientació de manera discreta, per tant, no seria, com que seria discreta, no estaria perseguida per l'Estat com aquesta persona estava explicant.